Un arbre solitari al mig del camí. No espera ningú, ni sembla tenir pressa. El vent mou les branques suaument, com si volgués despertar-lo. Però ell continua quiet, arrelat al terra, com si recordés totes les estacions que ja han passat. Ha vist hiverns freds i llargs, i primaveres plenes de vida. Ha sentit la pluja caure lentament i el sol escalfar cada fulla. A sota, l'ombra fresca i tranquil·la. Un petit refugi per qui s'atura un moment. De vegades hi passa algú sense mirar-lo gaire, amb presses, pensant en altres camins. Però l'arbre continua allà quiet, amb silenci ferm i palplantat. I sense dir-ne res, l'arbre sembla entendre el temps, i molt millor que nosaltres, encara que no ho sembli.